El sud. De què parlem quan parlem de sud? Per nosaltres no estem parlant d'un sud geogràfic, no? Perquè molta gent, alguna gent ens ha dit a través del Twitter aquests dies, no, però és que el sud són les Terres de l'Ebre, no, és que el sud és el País Valencià. No, a veure, no parlem des d'un punt de vista geogràfic. I abans ho comentàvem aquí amb l'Hortensia i el Jordi, parlem des d'un punt de vista conceptual i ideològic, no? És a dir, i simbòlic. Què és el sud? El sud és probablement allò que des del nord doncs es menysté, o allò que no es mira gaire, el lloc on posem tot allò que no ens agrada, una mica, bueno, fins a cert punt, l'abocador, no?, moltes vegades del nord, val? I pensem que aquesta noció de sud, aquest concepte de sud més simbòlic, val?, és el que volem d'alguna manera posar a debat, no?, i veure quin paper juga aquest sud, val?, en el marc d'aquest procés que tenim, bueno, que sembla que tenim engegat, val? Tot i que últimament sembla que navega per aigües turbulentes, no? Llavors, per parlar d'això, hem volgut convidar a tres persones del sud que penso que tenen, segurament podran aportar coses interessants al respecte. Tenim per una banda el Ferran Civit, que acaba d'arribar, és diputat de Junts pel Sí, diputat d'Esquerra Republicana dintre de Junts pel Sí. Tenim a l'Hortensia Grau, que és diputada de Catalunya Sí que es Pot, i tenim el Jordi Martí, que és regidor de la CUP a l'Ajuntament de Tarragona. Penso que són tres visions prou complexes, doncs, per poder d'alguna manera generar una mica de debat. Jo us aniré llançant algunes idees, no? I a partir d'aquí intentem ser una miqueta, dèiem, intentar ser una mica àgils, allò, intervencions curtes i anar fent una mica de diàleg. M'agradaria començar parlant una mica d'aquesta idea, no? És a dir, hem tingut ara unes segones eleccions espanyoles. Venim també d'un 27S en què les comarques del Camp de Tarragona han produït en certa forma, no, el mateix esquema de tot Catalunya. És a dir, el 27S va haver una victòria molt important de Junts pel Sí, i en canvi el 26J i el 20D una victòria d'En Comú Podem, diguem-ne, no? Això ens deixa un panorama, bueno, doncs, que evidentment és molt diferent. Jo crec que tots som molt conscients, no, que si miréssim Tarragona, Reus, fa anys, no, les coses han canviat d'una forma bastant important en poc temps, no? Quin paper, no, m'agradaria començar, que comencéssim així, quin paper creieu que juga, doncs, el sud del país en aquest procés que tenim en marxa? Se'l té en compte? Critiquem molt el centralisme espanyol, però en canvi el centralisme barceloní, diguem, el tenim integrat i normalitzat? Com esteu vosaltres, diguem-ne, des dels vostres respectius espais, com ho esteu vivint, això? Abans el Joan, que el tinc aquí, el meu company de crític, m'ha estat passant algunes dades, per exemple, sobre resultats del 27S, el Tarragonès i el Baix Camp, no? I són substancialment diferents. Clar, el Baix Camp s'imposa Junts pel Sí amb un 41% dels vots, el Tarragonès també guanya Junts pel Sí, però baixa fins al 30% dels vots. La segona força en els dos casos és Ciutadans, però en el cas del Tarragonès s'enfila fins al 26%, no? I el PP, doncs, treu un 10%, el PSC un 13%, per tant, diguem-ne, les diferències són, en aquest sentit, bastant substancials, no? No tenim un forat negre, llavors, o... No, però aquestes les xifres que dones són les de la 27S, sí. Perquè en canvi, si mires les de la general, són molt diferents. Mm-hmm. Jo, tornant al tema, i ho enllaçaré amb això de les xifres, i del mapa una mica. Tornant al tema d'aquesta idea del sud simbòlic, que a mi és una cosa que sempre he qüestionat, no? aquest model territorial de país que s'ha construït i que s'ha construït des de... que ja existia abans, però amb el pujolisme es va acabar de construir, i després amb el govern tripartit tampoc es va saber, es va intentar millorar, però no vam tenir prou temps tampoc per canviar-lo. Al final va conformar un país, jo sempre poso aquest símil, no? Tenim el model de país que és una gran capital, i només cal que miris en els pressupostos tot el tema d'inversions, no? On va? Van les grans inversions, perquè és la capital, no? La gran capital, que és Barcelona, amb la seva àrea metropolitana, no?
un rebost, el rebost de Catalunya, no? El rebost on hi ha tota l'agricultura, la ramaderia, tot i que en canvi les Terres de l'Ebre també és molt ramader, però si et fixes, la gent té el xip de que el rebost de Catalunya és Lleida. És Lleida quan les xifres reals, amb ajudes de la PAC, per exemple, Terres de l'Ebre també en rep moltes, hi ha més diversificació. Però en canvi tu vas a la Comissió d'Agricultura del Parlament i tots són de Lleida, bueno, ara comencem a haver gent de Tarragona, no? I un jardí, que Girona, per favor, Girona, Girona, que no hi hagi ni un molí, perquè és on estigueix, en part de muntanya, de platja, tenim un jardí, allí no poden anar molins, allí no poden anar, depèn quines indústries, allí, bueno, el jardí, i el que tu deies, no? No, a mi, abocador, pati de darrere, pati de darrere del país, de la casa, que és el nostre territori. Un pati de darrere que, a més de ser pati de darrere, és d'on surten, és d'on s'aixucla l'energia que dona vida al país, és d'on s'aixucla l'aigua, no? L'Ebre, energia, molins, centrals nuclears. I clar, però això tota la culpa, o no m'agrada parlar de culpa, tota la responsabilitat no li podem posar tampoc en el govern. Jo penso que hi ha una part de responsabilitat, i avui ho parlàvem justament per un altre tema, amb ell, amb el Carles, amb el Sergi Saladí, ho parlem moltes vegades, hi ha una part de responsabilitat que és de la mateixa classe política tarragonina, de la manca de lideratges, bueno, tarragonina, del territori, de la manca de lideratges en el sentit de tenir lideratges forts que hagin pogut unificar i estirar. I per tant hi ha una part de responsabilitat. Bueno, l'exemple d'evidència és l'estació de Perafort per les bronques Tarragona-Reus. I ara vaig al... Llavors, quin mapa tenim? Per exemple, el mapa del 26J també és... te dona molt a què pensar, perquè tornem a tenir un mapa en què tenim una franja costanera que té un comportament electoral molt semblant a el que podria ser l'àrea metropolitana de Barcelona, on, per exemple, Catalunya en Comú Podem treu molt bons resultats, i llavors tot un rere país, no? Tot un interior, on tens que és Esquerra Republicana. No? Per tant, ostres, som com el mateix territori també va a velocitats diferents, no? Clar, tens un Salou on guanya el PP o un Vilaseca on PP Ciudadanos i tens un Priorat que, vale, són 7.000 habitants, però que no té res a veure el comportament. Llavors, penso que al final el que tenim és un sud d'una gran complexitat i que, passi el que passi, i ara lligant amb el procés, el que és necessari és que la mateixa gent d'aquí, del sud o del centre, la mateixa gent d'aquí, també ens empoderem i siguem i puguem construir lideratges forts, perquè vale, el que tu deies, el centralisme de l'Estat, el matxaque de l'Estat està molt clar, però també hem de reivindicar-nos en aquesta nova república que construïm, també haurem de reivindicar-nos amb tota una sèrie de qüestions, enfront de Girona o enfront de Barcelona, perquè si no, no ens anirà bé. Bueno, tens raó, eh? El que passa és que ara està molt de moda, i ara aquí aprofito per enllaçar-ho amb el Ferran, no? Aquesta idea de, tu deies, hem de veure aquesta república que s'ha de construir com ha de ser, però ara diuen això de que primer la independència, no? I després ja veurem a veure com s'acaba configurant tot això, no?